La plaça de l'Ajuntament de València ha acollit la 30a edició de les trobades d'escoles en valencià. El president de la Generalitat, Ximo Puig, i la vicepresidenta, Mònica Oltra, han assistit a la plaça on han pogut gaudir de les diferents activitats als estands de les escoles i entitats. La ciutat de València és una ciutat amable per a la nostra llengua, és una ciutat que entén que la vida en valencià és la nostra vida, que en qualsevol cas el fonamental i el bàsic és que els xiquets i les xiquetes entenguen tota aquesta societat inclusiva, una societat de persones iguals, que volen les llengües perquè volen aprendre. Per la seva banda, Oltra ha celebrat que les trobades tinguin lloc a la plaça de l'Ajuntament, perquè, ha dit, és un símbol de que les places tornen a ser del poble. Esta plaça plena de xiquets, plena d'educació pública i plena de comunitat educativa compromesa amb una educació que té com a objectiu formar els nostres xiquets i xiquetes, però també que tinguin valors, que siguin personetes lliures i crítiques en el futur i que, a més, tinguin igualtat d'oportunitats. Tant el president com la vicepresidenta han fet un recorregut per les diferents carpes i tallers per acompanyar les xiquetes i xiquets, els autèntics protagonistes d'aquesta festa de l'educació. Ha saludat el president?